jo crec que l'única via és treballar, no? Treballar, i si creus en el projecte o creus en la idea i tens ganes, pues, si tens ganes de treballar, sobretot, pues, ho pots intentar, pot sortir bé o pot sortir malament. T'ha d'apassionar, ho dic, perquè li fotràs més hores com rellotge, faràs nits, faràs... Llavors, si no t'agrada, no, vull dir, no facis una cosa pensant aquí, aquí poder tirar calés o no, t'ha d'apassionar totalment. Tinc un projecte que l'intento desenvolupar, pues, casa, no deje los estudios tampoco, sino un poco llevarlo de una forma paralela y luego también presentarlo a, un, a una empresa que ya esté establecida, ¿no? Porque sí que nos damos cuenta que el mercado esté muy competitivo. Perseverar y sacrifici, porque montar una empresa sona molt bonic, però també té coses com que s'ha de treballar molt i molt, molt i molt, i tenir bones idees també, i perseverar. Mucha constancia, ¿no? No pensar que el primer producto ya, con eso ya vas a vivir durante una temporada, sino pensar que ese producto te va a llevar para hacer otro producto y quizás otro y quizás otro, y algún día a lo mejor puedes tener un pelotacillo y poder vender mucho más, pero sobre todo constancia y dedicación a 100% y hasta llegar hasta el final. Y escollir molt bé els teus socis. Escollir molt bé els teus socis, que és molt determinant per poder aguantar molts anys. T'has d'entendre molt bé. No s'ho pensi gaire. Que s'hi llenci.